Ells en tenen prou amb el joc del milió, unes màquines recreatives que van viure el seu moment d'esplendor entre els anys 80 i els 90. Ells les col·leccionen, les restauren i, sobretot, hi juguen hores infinites. Es poden arribar a gastar fins a 3.000 euros en una màquina. Una, dues, tres, quatre, cinc, moltes màquines de ping-pong. No som a una sala de recreatiu, sinó que som a una cotxeria de Sant Jordi. Tenim per aquí en Miguel i per aquí en Pedro. Pedro, què és tot això? Això, pues, com veus, un tablero d'una màquina de ping-pong, vist per la part de baix, o sigui que sense que mai se veu per part d'un usuari, i ara mateix pot veure tots els mecanismes que estem muntant, estem fent muntant i restaurant un poc. I jo ho veig així, i clar, quan un juga ho veu molt fàcil, però quan veig jo tot això ho veig molt complicat. Bé, és complicat, però tampoc no és tant com un se pensa. Si un pot de paciència i un pot d'informació, pues, qualsevol persona amb un pot d'habilitat en electrònica, i això ho podria fer. Fer. Jo, m'estimen autocró, no fos cosa això faci un pet raro. Què dic jo? Com comences a col·leccionar màquines de ping-pong? Pues, tu comences a fer 5 o 6 anys que m'ha pegat, tenia la manera que volia tenir una màquina de bar a casa meva, aquestes de Mazzanitos, i una cosa va dos a l'altra. Vaig descobrir, buscant una màquina de vídeo de Mazzanitos, vaig descobrir els pinballs, i el companyero que ja en tenia un, i tu comences amunt i acabes que en tens 7 a 8, no? Quasi res. I tot per aquí de sal tenim un companyero que també ben enfeinat. Miguel, com ho dus en això? Bien, aquí estamos montando los mecanismos, que Pedro nos lleva un poco de ventaja, pero nada, muy bien. Va todo al sitio muy fácil. Men, contamos, això d'aficionar-se a col·leccionar màquines de pinball, d'obés, quan t'hi pot deixar? Te puedo deixar el que vulguis. Algunas te las pueden regalar y otras te las venden de un precio de 400, 800, la máquina esté bien. Y luego restaurándolas tú, pues depende de lo que quieras gastar. En estas llevamos unos 1.000 euros. Jo li quedava bastant dinero por gastar, que no estan els 3.000 euros per estar en cada màquina. Quasi res, però això sí, vos ho passeu bomba, no? Se passa estupendo, passa més temps parlant de les que jugando, que no es gusta más. Jugues en aquesta màquina mítica, me deies. Sí, aquesta màquina és mítica perquè, bueno, és la versió oro de la banda normal, que se fabricaron más de 20.000 unidades y para celebrarlo sacaron 1.000 de esta. Y estamos probando a ver por dónde falla antes de empezar a desmontarla, que por cierto falla por todos sitios. Falla molt, però escolta'm una cosa, per aquí de sal tenim aquestes ferretines d'aquesta màquina, que conta-mos. Bueno, estas máquinas, al ser colores claros, vienen muy mal y hubo que cambiarlas, como muchas máquinas. Y bueno, toca hacer un pedido a cualquier tienda de internet. Estas vienen de Australia, que son las originales. Y bueno, como te decía, te puedes gastar lo que quieras. Esto es uno de los gastos grandes de una máquina. De Australia, esas ferretines. Y esta en concreto, me dices que Mallorca es un dels llocs on més n'hi ha. Sí, hi ha moltíssimes d'aquestes que, bueno, salieron 1.000 i en todo el mundo. Y en Mallorca estamos cansados de ver máquinas de este tipo, de las Gold. No sé cuántas habrá en total, pero compraron muchísimo a los operadores. Pedro, som en el menjador de casa teva i estàs jugant aquí a la màquina, no? Sí. I que, tot un luxe. Sí, un luxe, perquè tenir avui en dia una màquina d'aquestes, una que seva, doncs sí que ho és, i a més que estigui en l'estat en què està aquesta, tota restaurada. I la que té el teu company, la més antiga que tens, no? Sí, és una de les més antigues, de l'any 89, i és tot un clàssic dins el món aquest dels pinballs. Aquí a Sant Jordi esteu preparant un campionat nacional. Sí, és venezolal i puntuable per a rànquing, un rànquing que és el mundial, també, i serà el segon any que ho feim. Bueno, què espereu d'això, d'aquest campionat? Doncs esperem que vagi igual, igual o millor que l'any passat, que l'any passat ja va anar bastant bé. Bé, aquí ho deixam. Gràcies per acompanyar-nos. Demà tornem.